Bon dia, senyores i senyors diputats. Gràcies, senyor president. Gràcies també a la gent que avui ens acompanya, membres de l'equip, membres també de la comunitat educativa. Moltíssimes gràcies també per estar ací. Com ha dit el president, comparec ací novament en aquesta cambra per tal d'explicar el decret llei 3/2017, 1 de setembre del Consell, pel qual s'adopten les mesures urgents per a l'aplicació durant el curs 2017-2018 dels projectes lingüístics de centre. Per què hem fet aquest decret? Bé, en primer lloc de tot, per a donar seguretat a l'inici de curs, i ho hem dit en diferents ocasions, i és que el curs comença amb total normalitat, i és que això és una de les nostres principals obligacions, respectant allò que les famílies havien decidit a l'hora d'admetre els seus alumnes als centres, i per tant, apartant les batalles que alguna gent ha volgut fer políticament, partidistament, dels centres educatius, i també donar compliment a les resolucions judicials que afecten al decret de plurilingüisme. I per tant, tres objectius ben clars: necessitat de garantir l'inici de curs i que comenci amb total normalitat, voluntat de respectar allò que les famílies havien determinat en l'admissió dels seus xiquets i xiquetes, i voluntat, com no pot ser d'una altra manera, de respectar les resolucions judicials. Per què ara? Per què aquesta necessitat extrema d'urgència? Perquè el Consell hem presentat diferents recursos, els recursos que hem estimat oportuns contra les resolucions judicials que no eren i que no són fermes i que s'han anat acordant, i perquè no compartíem el seu fons. I per tant, així és com hem actuat. El Tribunal Superior de Justícia ens va comunicar el 27 de juliol que la suspensió del decret implicava també no només la suspensió del decret de forma cautelar, sinó que també la dels projectes lingüístics acordats en els centres educatius mentre estava plenament vigent el decret. És a dir, que en efectes retroactius tampoc podíem aplicar aquests projectes lingüístics, uns projectes sobre els quals s'havia fet també el procés d'admissió. Per tant, contra aquesta resolució, nosaltres, que no compartim, vam presentar l'Advocacia de la Generalitat un recurs en temps i forma, i hem esperat la resolució d'aquest recurs, respectant evidentment els temps del tribunal, perquè quede ben clar, perquè he vist durant aquestes setmanes algunes declaracions i algunes manifestacions en un sentit més bé al contrari del que nosaltres volíem transmetre. Si algú té algun dubte, el relat processal està en l'exposició de motius del decret llei. Per tant, estaria bé que es deixara de posar en boca paraules que no s'han dit per merament utilitzar per interessos partidistes. Per tant, si es busca una confrontació del Consell en el Tribunal, no la van a trobar, perquè no n'hi ha cap tipus de confrontació, al contrari. Nosaltres sabem que el Tribunal fa la seva feina, ben professionals que són, i respectem perfectament el que ells decidissin, perquè és el que ells han de fer, i nosaltres fem la nostra feina, que és per al que estem així. Per tant, això és el que estem fent i això és el que hem fet en el decret llei, fer la nostra feina i complir amb les nostres obligacions. Com he dit, garantir l'inici de curs escolar amb normalitat, garantint allò que les famílies havien triat en el procés d'admissió i, per tant, en la matrícula, sense haver de repetir la matrícula, sense haver de repetir el procés d'admissió. Qualsevol persona que hagi estat en un centre educatiu, qualsevol persona que hagi gestionat l'educació, sap que això és impossible, que té uns terminis, que té uns processos, que costa molt de temps, no només perquè fa administrativament, sinó també organitzativament, i per tant era totalment impossible que arribàrem a un inici de curs en el que s'haguera o que hi haguera una incertesa al voltant de si la matrícula era o no era la que era l'adequada. De fet, les famílies i els centres educatius, aquells que estan en el dia a dia en els centres educatius, ens ho havien demanat, i ho han demanat i s'han manifestat en diferents ocasions, que volien començar el curs amb normalitat i que no afectara aquesta qüestió al seu inici de curs. Per això, així és com hem actuat, de bona manera, així és que ho han fet tant centres públics com centres concertats, representants de centres públics com centres concertats. Ho han dit públicament, per exemple, els directors i directores l'Associació de Directors i Directores d'Infantil i Primària, ho han dit els principals sindicats, ho han dit les principals federacions de pares i mares, ho han dit també diferents patronals de l'escola concertada, i per tant que volien que començara el curs amb normalitat i que feia falta aquest instrument, i això és el que hem fet, donar normalitat a l'inici de curs per tal de garantir que comença el dret a l'educació i que els drets que també les famílies havien generat en la seva matrícula pogueren ser normalitzades i evidentment respectant les resolucions judicials. Per tant, m'agradaria, i això sí que és un llançament que fem, a posar un poc de sensatesa a les qüestions també. És a dir, no estem parlant d'una altra cosa que garantir l'inici de curs i que siga amb normalitat. Per tant, no entenc que algú no vulgui que això passi, no entenc que algú vulgui que es repetisquen, per exemple, les matrícules, perquè pensem que en política no val tot, ho pensem. I no només ho pensem, sí, no val tot, clar, no val tot, no val posar, per exemple, per damunt els interessos dels partits de la ciutadania, per exemple. No val, no val. Clar que no val.
tampoc val menys tenir una llengua respecte a una altra, posar una davant... No, no val. Precisament per això el que volem és que tots els xiquets i xiquetes puguen aprendre de veritat tres llengües, i això és l'objectiu que este govern vol garantir, un objectiu que no ha garantit ningú govern anterior i que este govern està treballant en el dia a dia. Per això feia falta el decret llei. Per això, per aquesta extremada urgència, per garantir l'inici de curs i perquè, evidentment, considerem que s'ha de preservar els drets que havien adquirit les famílies en el seu moment de matrícula. Per tant, quin és el contingut d'aquest decret llei? De norma general, el que diu el decret és que tots els centres educatius faran allò que estaven fent fins ara en tots els cursos, és a dir, des de 4 anys fins al final de la seva escolaritat, i per tant aplicaran el que estaven fent, és a dir, continuaran fent el que estaven fent fins ara, el curs passat. Per tant, el 95% dels centres educatius seguiran fent el que estaven fent amb total normalitat, i el 5%, aquells que entren de nou, que s'havien matriculat en els centres educatius, es determinen en este decret llei, que avui, si vostès volen, es convalidarà també, es determinen quines són els programes lingüístics que tindran cada centre educatiu per als xiquets de 3 anys. Per a xiquets de 3 anys, d'això estem parlant, per això parlava abans també un poquet de sensatesa. Per tant, respectant, com dèiem, les resolucions judicials, aquelles que no són fermes, fins i tot, també hem introduït el seu sentit en aquest decret llei, i respectant la distribució curricular que havien determinat les famílies quan van triar el centre. Per tant, insistim, m'agradaria recuperar un poquet de sentit comú. Són els xiquets de 3 anys. Els xiquets de 3 anys. Xiquets que quan entren a escola no tenen assignatures, no tenen llibres, i que, com tots sabem, són més que esponges per aprendre. Ho dic per alguna gent que parlava ahir, els llibres, què passarà? Els xiquets de 3 anys no tenen llibres, per si acaso algú no està prou informat encara, no? Per tant, tranquil·litat, continuarà la normalitat, i sobretot tindran garantida una escolaritat com toca, que és el que ha de fer un govern, i no entrar a aquestes batalletes que alguna gent vol. Per tant, es tracta d'una educació no obligatòria. Després pujarà alguns diputats i diputades i segur que ens diran que s'acabarà el món per este decret llei, ho han fet en moltes ocasions. Recorde quan parlàvem del xarxa llibres, també ens deien que s'acabava el món, i resulta que n'hi ha 377.000 xiquets i xiquetes que tenen un banc de llibres, que ja no han de passar vergonya per dir que no tenen diners per comprar els llibres, i que no n'hi ha cap família que hagi de passar vergonya. En aquell moment també s'acabava el món, suposo que avui també s'acabarà, i mentre es diga això, al mateix temps hi haurà xiquets de 3 anys en l'escolaritat dels centres educatius públics i concertats que estaran vehiculant i que estaran fent allò que determinem en este decret llei, i n'hi haurà xiquets que estaran en sa casa i que estaran vehiculant com voldran o no estaran vehiculant en res, perquè és una educació no obligatòria. Fins a aquest punt arriba, i per tant no crec que ningú hagi denunciat a ningú per discriminació de que els xiquets estiguen en sa casa parlant la llengua que vulguin, i al mateix temps que els altres xiquets vehiculen com es determina i com han triat les famílies. Per tant, un poquet de sensatesa vindria bé. Per tant, així, els programes que regulen, el que determinen són tres programes per a 3 anyets. El programa on s'impartirà en valencià entre 16 hores 30 i 18 hores 30, en castellà 4 hores i en anglès entre 0 i 2. El programa ME, en el qual s'impartirà en valencià entre 8 i 9, en castellà entre 11:30 i 14:30 i en anglès entre 0 i 2. I el programa C, en el que s'impartirà en valencià 4 hores, en castellà entre 16:30 i 18:30 i en anglès entre 0 i 2. Per tant, això és el que diu el decret llei, i que per tant estableix les mateixes possibilitats de vehicular en anglès en tots els centres educatius, respectant el sentit fins i tot de les resolucions judicials, que no són fermes, que no compartim, però amb el màxim respecte també ho hem determinat en el propi decret llei, estan introduïdes. Per tant, hem respectat escrupulosament fins i tot aquells que no compartim. Evidentment, allò que no es compartix es pot recórrer, i és el que hem fet. Ho hem presentat diversos recursos en el que estan davant del Tribunal Suprem, perquè pensem que n'hi ha suficient fonament jurídic, n'hi ha suficient fonament pedagògic per tal de defensar allò que havíem fet. Un model que havia partit del que realment aquella gent que en sap ens havia dit que havíem de fer perquè xiquets i xiquetes sapien les tres llengües, que és l'objectiu, que és l'objectiu que perseguís este govern, pel que seguirem treballant. I per tant, uns experts que, per cert, tornen a incidir i tornen a dir en un manifest que han signat desenes d'experts d'aprenentatge de llengües de tot el món, en el que diuen i que donen suport al procediment que s'ha seguit i sobretot a les bases sobre les quals han servit per a determinar aquest ensenyament de llengües. De fet, si els sembla, els llegiré el que diuen fins i tot aquests experts, més de 50 experts internacionals. Diuen: els sotasignants professors i investigadors de diverses universitats arreu del món
experts en didàctica de les llengües, ciències del llenguatge, sociolingüística, lingüística adquisicional, psicolingüística, volem manifestar el nostre suport al model lingüístic educatiu valencià. El decreto mencionado toma en consideración las investigaciones académicas sobre el aprendizaje de lenguas en contextos multilingües y sigue las orientaciones del marco común europeo de referencia. Pour permettre l'apprentissage des langues en situation minorisée, diglossique ou avec un usage limité, il convient de les enseigner non seulement comme une matière scolaire, mais les rendre utiles d'enseignement pour d'autres disciplines scolaires. Research shows the convenience of adapting the school's linguistic and educational projects to the specific sociolinguistic context, which are increasingly diverse. Com veieu, coses que diuen experts en llengües i que ens diuen que volem nosaltres també que puguem parlar les quatre llengües que avui així s'han exposat i que estiguen fonamentades en el que els acadèmics han dit. Uns acadèmics, per exemple, experts en didàctica de les llengües, per exemple, de la Universitat del Canadà, experts de didàctica de les llengües de la Universitat de Rennes, catedràtics de la càtedra d'UNESCO de la diversitat lingüística o catedràtics, per exemple, de la didàctica de les llengües de la Universitat de Ginebra. Tota aquesta gent és la que ens diu que està ben fonamentat i que el que fem és el millor per als nostres xiquets i xiquetes. Miren, la realitat és que amb el model del passat, un model fracassat, les dades parlen pel seu propi pes. Només un 6% parla anglès, només un 30% domina el valencià i el 100% domina el castellà. Per tant, què s'havia de fer? Revertir aquesta situació, perquè no volem, este govern no està per continuar perpetrant que els nostres alumnes fracassen i seguisquen sent monolingües. No volem que els nostres alumnes siguin monolingües, perquè volem que tinguin oportunitats. I precisament per això avui portem aquest decret llei també a aquesta convalidació, perquè volem que seguisca avançant, perquè no només ens podem quedar en paraules, sinó que també hem de continuar en fets, uns fets que ja són realitat en molts centres educatius. D'acord amb aquest model pedagògic que hem escoltat dels experts, que els deia abans, però també com es va fer participat per la comunitat educativa. Els centres educatius, tres quartes parts dels centres educatius van decidir avançar, perquè no volien continuar en el fracàs, perquè volien progressar, i tots ells ho havien fer en un 2/3 de majoria, en participació de la comunitat educativa. Creiem que és com s'ha de fer, escoltar els que saben i amb la participació de la comunitat educativa per progressar, per avançar, perquè els xiquets aprenguin les tres llengües. Per això també hi ha en els nostres centres educatius, quan avui estiguem validant aquest decret llei, els nostres xiquets i xiquetes es trobaran que hi ha hagut 600 mestres i professors que han estat formant-se a Anglaterra i el Regne Unit i que han pogut formar-se en llengua estrangera, que n'hi ha 14.000 mestres i professors que estan ja inscrits per primera vegada en formació en llengües estrangeres en les escoles oficials i en altres centres de formació del professorat perquè puguen formar els nostres xiquets i xiquetes, perquè ara, a hores d'avui, mentre avui estem convalidant i comença el curs a Alacant, n'hi hauran professors i professores que per fi estan cobrant juliol i agost, interins i interines que no cobraven, 14.600 interins i interines que no ho estaven cobrant. Perquè n'hi ha, a hores d'ara, avui, gràcies als seus vots i gràcies a que el pressupost es va convalidar per aquestes corts, es va votar per aquestes corts, gràcies als seus vots, n'hi ha avui 21 milions d'euros destinats a formació del professorat per acompanyar els nostres professors, posant als centres els nostres xiquets i xiquetes, perquè aprenguin de veritat valencià, castellà, anglès i tinguin nocions d'altres llengües estrangeres. Perquè el 2018, amb els seus vots també, es trobaran els nostres xiquets i xiquetes un auxiliar de conversa nadiu per cada centre públic i podran interlocutar en anglès perquè aprenguin fets i no només paraules ni fracàs dels models anteriors. I això serà gràcies al govern del Botànic i als vostres vots, a les diputades i diputats que realment puguen votar aquests pressupostos, perquè es trobaran 5 persones menys per aula, 5 xiquets menys per aula perquè es puguen tractar més en la seva diversitat i puguen aprendre més, perquè s'ha reduït a la meitat els temps de substitucions, perquè n'hi ha 377.000 alumnes en temps en banc de llibres, perquè n'hi ha a hores d'ara 4.508 treballadors i treballadores de l'educació més que quan va arribar este govern, perquè ara és l'atenció als xiquets i les xiquetes que està posat al centre i no les lluites partidistes. Per tot això, jo els dic que voten a favor i convaliden este decret llei, perquè no, este govern no permetrà que els nostres xiquets estiguin condenats al monolingüisme. Volem que progressen, que aprenguin valencià, castellà i anglès i que siguin realment ciutadans amb igualtat d'oportunitats per a mirar al futur amb més justícia. Gràcies. Muchas gracias, conseller.